Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairena, en spa de la platja de Gandia. Avui tenim dos assumptes damunt de la taula. Un d'ells es portarà fins al pròxim dissabte, dia 26, un concert de la Unió Artístico Musical Sant Francesc de Borja que ens arriba de la mà de la Real Il·lustre Hermandat Nuestra Senyora de los Dolores. Hem anat al local Museu de la Dolorosa per a parlar amb el seu germà major, Joan Estornell, d'este concert, d'esta cita important que tenim i podem aprofitar. Però el primer contingut d'avui és conèixer aquesta tercera germandat que va a processionar en ese ordre en la processó del Sant Soterrament de divendres sant. Estem parlant de la oració de Jesús en el huerto. Així és que arrenquem amb esta germandat. És el moment d'obrir pàgina de la Setmana Santa de Gandia. I avui ho fem de la mà d'una germandat que té un nom oficial, evidentment, però és coneguda com la germandat de l'Olivera o la germandat de l'Hort. Ja s'imaginen, ja sabem perfectament que estem parlant el nom oficial, la germandat de l'oració de Jesús en l'Hort. Molt bé representada també en este temps de magazín. Així, estem en l'hotel RH Bairena, en spa de la platja de Gandia. El germà major d'esta germandat de l'oració de Jesús en l'Hort, Francisco Almiñana. Paco, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Acompanyat per la cambrera de la germandat, Teresa Sapena. Teresa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Teresa, arrima't un poc més el micro perquè te senguen bé a casa. Cambrera des del 2018. 2018. Però estava comentant abans de la entrevista, tu has tingut, per dir-ho d'alguna manera, només des del 2018 fins ara, només has tingut un exercici de Setmana Santa complet, que va ser el 2018, perquè el 2019, abans de l'arribada del temporal, tu vas arribar a processionar? Sí, nosaltres vam tindre la sort de que vam eixir, perquè era el dilluns, a punt d'acabar, quan vam arribar a la col·legiata, la veritat que vas començar a ploure una miqueta, però va respetar, va aguantar i vam poder acabar, i a partir d'ahir ja... Ahir ja no va poder ser. Ja no va poder ser. Aleshores, jo suposo, i aquesta pregunta va per als dos, ho parlareu entre els vostres companys de la germandat, hi ha molta gana, no?, de que arribi els dies grans de la Setmana Santa, de disfrutar-ho a tope, al màxim, i poder estar en aquests espais habituals de la Setmana Santa de Gandia. Hi ha gana, no, Paco? Hi ha molta gana. La gent mos ho ha demostrat, afortunadament, en el recolzament durant aquests dos anys, i ara n'hi ha cridats de telèfon, afortunadament, que diu, però jo... Va de bo. Sí. Va de bo. És de veres, podem confiar, i si dèiem, i si Déu vol i Putin mos deixa, podrem desfilar en guany, que ja està bé poder desfilar i disfrutar de com no disfrutem des de fa 3 anys. Així és, tu tens gana com a cambrera, suposo que també un poquet més de gana, no? Sí, la veritat, home, encara que no isgués o el pille la pluja, sempre jo noto que estem molt units, entonces sempre tens l'apoyo i la gent al teu voltant, entonces dius, tirar avant en tot el que t'envolta val la pena, vull dir, no n'hi ha ningun problema, s'aguanta carros i carretes i ja després disfrutem. Així és. Els actes processorals tornen al carrer en este 2022, però l'any passat vau poder celebrar, no?, viure la passió del que suposa aquests processos, però dins de les esglésies, i en el vostre cas estem parlant de la, ni més ni més, que la col·legiata de Gandia, que vau poder realitzar aquesta processó en l'interior de la col·legiata. Suposa, Paco, Teresa, que això seria uns sentiments completament diferents, un ambient únic en l'interior de la col·legiata. Sí, la veritat que va ser molt bonico, perquè no mos esperàvem, la veritat que també va vindre molta gent, no mos esperàvem la unió en el sentit que van tirar avant, siga el que siga, n'hi ha que tirar avant, i va quedar espectacular. N'hi ha que dir-ho, va quedar molt bé, tots molt contents i espectacular. En dos setmanes pràcticament es va muntar una anda menudeta per posar damunt el Crist. Sí, en dos setmanes. Es va muntar una anda nova. Tenim un bon equip. Tenim un bon equip, l'equip J que diem de jubilats, que tots els dimecres es reuneixen, m'entens? I això en el local social que tenim, i això és el que fa un poquetet de base, no?
i això fa un poquet de saúl, que es diu. Això el que fa és que allà l'or que van comprar ja fa anys, doncs ara estiguen fent unes taules per poder passar allí caps de setmana, pels matins almorzar o passar en la família, i que s'encarreguen de l'hort, s'encarreguen de collir les olives, bueno, ahí no s'encarreguen més gent, no? Sí. En fi, i tot això fa que en dues setmanes se moga aquest Viacrucis, gràcies a Don Àngel, no?, dins de la seu, evidentment, i presentant, com van presentar al pàrroco que tenim, a Don Fernando, un pàrroco que està escrit al Beato, no?, però que mos el van assignar a la germandat, i pues, també una nova forma de viure també pel mateix Don Fernando, clar que en Brasil pues, no és el mateix que, sí, que així. Va ser un acte, com està dient ella, molt familiar, entranyable i de veure el recolzament de la germandat, que no podia processionar efectivament, però sí que tenia ganes de germandat i de Setmana Santa. Evidentment, aquest Via Crucis no serà dins de la col·legiata, tornes, i és saber que és la vostra particularitat en quant a actes processionals, l'aportació particular des de la germandat de l'oració de Jesús en l'Hort. En este 2022, aquest processó de Via Crucis torna, no?, al carrer, tenint el punt de partida de la col·legiata, no? Sí, clar, el que passa que va ser, pues això, pensat i fet perquè no podien fer la provessó, com a tots ens hauria agradat. Però no dudem en tornar a repetir algo, sí, perquè la veritat que vam quedar molt, molt contents i ens va agradar molt. Entonces no dudem en tornar a repetir. Pot haver una nova... Sí, sí, podríem fer. Una repetició. Sí, està en estudi de poder fer, sí, no el dilluns, perquè el dilluns ja sí processarem en l'exterior, no en guany, però sí buscar un acte de replegament com el que es va viure. Novetats, aquelles persones que veguem les vostres processons, aquest color morat i verd que vos identifica en la vesta, tindrà un element nou en tots els confrares que formen part de la germandat. Comenta'ns, com a dissenyadora, comenta'ns, Teresa, perquè estem parlant d'un medalló. Sí, ja fa anys que tenien ganes de que tots els cofrades que complementen la germandat tingueren pues, algo més a part d'un traje. Entonces és algo que és un medalló des de que va basar pues, en lo que és la olivera, les nostres sí. Rames d'olivera, el càlip i la creu. I a pues anirà pues, per a bueno, està repartit per a tots i que a l'hora de fer el diumenge de Rams, dilluns, quan vulgui la gent, posar-se com a complement. Lluir-ho com a complement de la vesta tradicional. Jo no sé, el disseny, tu mateixa tenies la idea clara, vais rebre aportacions, o el vaig ir a la primera? Com va estar el treball de pues, la imatge, del disseny? Pues la veritat és que el primer que n'hi ha pues, són les rames d'olivera. Jo me vaig encarregar ja fa anys de fer l'estandarte, entonces a partir d'ahí també jo volia algo de unió, que tinguera una unió molt pareguda i pogueres dir, mira, és molt semblant, té algo semblant a l'estandarte. Entonces, pues a partir d'ahí vaixir. I també preguntes, perquè sempre a mi m'agrada, soc la persona que m'agrada que tots col·laboren, sí. Entonces fas algun dibuixet i preguntes, perquè estiguin tots integrats. I ara jo no sé, Paco, contents en el resultat? Sí, contents. I més si està propeta, no. Sí. La veritat és que sí, es va consultar també a l'executiu, una vegada ja estava sí. Tot el dibuix acabat, pues, cosetes, si posàvem la data, si posaves Gandia, si posaves el que fora, i també el motiu era ja que anaven anys darrere d'això, pues aprofitar en guany que eixim i premiar també a la gent en la seva fidelitat a la germandat, no? En que després de 3 anys, a pesar de no baixir, la gent va pagar la seva quota en l'any 20. Sí. L'any passat sí que no la vam passar nosaltres, per exemple, no? La quota dels germans en la situació en què estava, però la gent se ho mereixia. És un detall, no?, que estigui amb els companys i companyes. M'han dit que esteu molt satisfets de la banda de tambors. Comenteu-nos. Què passa ahí, que n'hi ha llista d'espera per a formar part de la banda sí, de tambors? Sí, algo que va néixer, pues, com naixen moltes coses, no?, de l'aventura, del risc, de a veure per què no. Nosaltres, que som una germandat,
a menudo, a veure si es la tama de tambors. L'any que ve crec que ja es celebrem 20, sí, 20 anys. L'any que ve. Crec que celebrem ja 20 anys. I 20 és el número de tratges que teníem, que enguany s'han acabat, afortunadament, i s'han quedat tres persones que estem a veure si encara, no crec que hi hagi enguany, però estem a veure també perquè s'han quedat en llista d'espera, el qual després de dos anys de paró pues, és un èxit. I més l'edat, que ja la veureu quan hi ha al carrer, l'edat mitjana de les personetes que hi ha en eixa banda. Personetes, això és, estem parlant de que són edats curtes. Curtes. De fet, són els mateixos xiquets que són els que s'atreveixen, li tiren morro, com aquell que diu, que a veure si ma mare s'entera i que jo estic en la banda de tambors. La veritat que sí. És una satisfacció, no? Sí, és un orgull, perquè veure que la gent, totes les germandes que n'hi ha i que te l'exigen a tu, pues, la veritat que sí. I a més, per aquests moments, ja per anar tancant aquesta xerrada, aquests moments durs, no?, dels quals venim, que pot haver molta gent que s'hagi pogut despenjar. Això ha passat també en el col·lectiu de la Setmana Santa, el col·lectiu de les Falles. És un reclam, no? Ajuda a mantindre la unió, a incrementar la família de la germandat, no?, com a reclam. Sí, tindre la gent a més de les xarxes, no? Això està clar, no? Això està... WhatsApp, no? Tenim també el Facebook, sí, vale? Inclús Instagram, doncs, vale. Però al final l'unió és el contacte, és la carta, el paper que existeix, que s'ha enviat en un telèfon de contacte per dir si voleu alguna cosa, estem així. Ha valgut per estar valent, per posar al dia les dates, tenir gent que ja s'havia donat de baixa, però s'envia la carta. Ha vingut de recordatori i dit, ja fa tres anys que no soc germà, però mira, igual parlem. Sí, perquè ixe fora de contacte que hem estat durant tant de mesos i tant de temps, crec que ara la gent es comença a valorar més allò que tenim i allò que ens uneix, no? I una de les coses és la Setmana Santa, no? No hi ha la Setmana Santa, hi ha més falles, hi ha més clubs esportius i qualsevol cosa, on estar dia a dia o setmana a setmana, en el cas nostre, de reunió, de repent, no? Pues, és la segona família o la tercera que tenim cada un de nosaltres. Així és. Doncs bé, Francisco, Paco, Teresa, moltíssimes gràcies per visitar-nos un any més a este temps de Magazine Teresa Fort, i ja comencem a parlar de la Setmana Santa de Gandia com toca, com cal, perquè s'ho mereix. La Setmana Santa de Gandia, gràcies a totes i cadascuna de les 18 germandats, entre les quals la vostra, que fou possible esta realitat com la Setmana Santa de Gandia, i que a veure si podem anar vivint algun que altre acte en directe en Teresa Fort per aportar-lo ahir a totes les cases. Moltes gràcies. A vosaltres, com moltes sempre, gràcies per la difusió que doneu a la Setmana Santa. Un plaer. Gràcies. Gràcies, adeu. Seguim en este temps de magazine i ens hem desplaçat fins al local museu de la Real Il·lustre Hermandat Nuestra Senyora de los Dolores de Gandia. Per què? Perquè tenim una cita solidària amb un concert de música el pròxim dissabte en el Teatre Serrano de la Mà d'esta germandat. Ens hem vingut així bé bon, la imatge de la Dolorosa. Anem a parlar amb el germà major d'aquesta fantàstica cita que tenim solidària en el local museu, que també veuen el trono banda de la Dolorosa. Parlem amb Joan Estornell, germà major de la germandat. Joan, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, pròxim dissabte, una cita important. És un concert solidari que ja fa uns anys, els últims anys, que l'organitzeu, però té un caràcter especial en aquest any tan vostre, no? És una iniciativa molt interessant que ja vam engegar fa un parell d'anys, amb el primer concert d'apertura de la Setmana Santa de Gandia. En aquell concert va ser destinat a un projecte de Moçambic, que va estar molt, molt interessant, molt agraïts també de tota la gent que va participar de forma solidària. I enguany hem tornat a posar en marxa el projecte. Val? És cert que aquest concert s'havia de celebrar fa ja un parell d'anys, però degut a la pandèmia pues no va estar possible. I ara, a la fi, podem celebrar-lo el proper dissabte. Tenim ja moltes ganes de veure com va eixir i estem convençuts de que la societat, la ciutat de Gandia, va respondre de forma molt satisfactòria a aquest concert. Un concert que va tindre un transfons social en el que tots els donatius que s'arrepleguen aniran destinats a dos causes, la de Càritas i la del Preventori del Real de Gandia.
Això anava a dir important, no?, per animar a la gent. Sé que hi ha molt d'interès per assistir a aquest concert, però la gent que estigui interessada pot encara veure si queden entrades i per on ha de passar? Sí, tenim un punt de venda d'entrades fixe, com és l'administració de loteria número 10, que està al passeig de les Germanies número 39, la Bona Estrella, i allí podran arreplegar les entrades que queden. Sí que és cert que hi ha molt d'interès d'acudir al concert, com tu bé has dit, i estem preparant-lo amb molt de mimo i esperem que vagi tot bé. La Unió Artística Musical Sant Francesc de Boig, això és l'èxit assegurat per la direcció de Vicent Martí, èxit ja garantit. És un èxit garantit amb la sorpresa de que hi hauran dos estrenes en el mateix concert. El primer serà una obra que ha composat el mateix Vicent Martí per a celebrar l'any real. Serà una peça, un passadoble, una marxa de processó, millor dit, sota el nom de Dolorosa Real, i després Jacobo Reig farà una altra de les peces, que també té un transfons emotiu, que crec recordar que és el Divina Aurora. Estem parlant de l'any Dolorosa Real. Anem a recordar què suposa per a vosaltres l'any real, perquè estem parlant d'una germandat real i il·lustre. Per a nosaltres és un any especial, que ja portem arrossegant un parell d'anys des que finalment en l'any 2020 vàrem rebre el títol de Reial Hermandat. No? Com sabeu, va ser un procés molt llarg, de 5 anys, prèviament van tindre la característica, no?, o l'aportació important d'aquesta acceptació per part del rei Felip VI d'acceptar el càrrec de germà major honorari. I arran d'això hem preparat un calendari, una agenda d'actes molt extens al voltant de l'any real. No? Hem celebrat conferències, l'altre dia, sense anar més junts, van tindre un xicotet mini concert en Dolorosa Museu, on ens trobem ara, que va tindre una magnífica acollida, i a poc pues, anem engegant més activitats per a concloure ja finalment el mes de setembre esta efemèride tan important per a nosaltres. Estem en el local de Museu Dolorosa, fantàstic, recordem a la gent el que podem trobar ací, podem trobar des de fotografies, carteleria, elements relacionats directament amb la vostra real il·lustre germandat. És un espai que val la pena vindre a visitar. És un espai obert a la societat, al públic en general, on podran trobar tot el patrimoni que té la Germandat de la Dolorosa ací a Gandia. La veritat és que és un enclau molt interessant en el que van tindre poder alçar-lo, construir-lo, com aquell que diu, pràcticament per nosaltres, i el públic podrà contemplar, com no, la Mare de Déu que tenim ací de forma permanent durant tot l'any, a banda de tot l'extens patrimoni que té la germandat, comptant amb els mantos, el pali nou que vàrem inaugurar o vàrem beneir, millor dit, el mes de setembre passat, i que esperem que aquest dijous sant a la fi el puguem estrenar, perquè encara està per estrenar. Així és, Joan, estem parlant de la Setmana Santa del 2022, però el que acabes de dir, el dijous sant, estrenar, hi ha gana d'aixafar el carrer, de tornar a processonar de manera més normal. Jo crec que sí, i penso que ens vindrà molt bé a tots, no? Perquè sí que és cert que els confraris estan un poc desmotivats. No? Nosaltres, per exemple, portem ja 3 anys sense desfilar, el primer any per la pluja i els altres dos per la pandèmia. Aleshores sí que tinc ganes de que tot comenci a començar a rodar, no? com ho feia abans, amb la particularitat i especialitat també que el proper dijous sant anem a tindre aquest acte tan esperat com és el de les últimes mirades. Sí, que per cert, si tot ho permet, crec que serà un dels actes que estarem en directe en Telesafor, com altres moments especials de la Setmana Santa de Gandia del 2022, estarem allà en directe en Telesafor i per a portar-ho, no?, a totes les cases. Sí, nosaltres molt agraïts també de la col·laboració sempre de Telesafor, sempre que hem fet alguna cosa així heu estat, aquesta és la vostra casa, i sí que tenim molt d'interès en que es promocioni aquest acte, que es generi aquesta tradició, com varen dir ja el dia de la presentació, no? Gandia té una possibilitat, té una nova oportunitat de que aquesta tradició en Gandia comenci a calar, però això dependrà també de la resposta del públic, no? És a dir, si és un acte
que tenim una bona resposta del públic, que la gent se sent identificada. Pensem que va ser un acte de recolliment, un acte emotiu. Pues jo crec que tenim tots els ingredients, tot el caldo, no, de cultiu, sí, no, per a que això funcione. Segur. Bueno, ataquem esta xerreta, però en els pocs dies tornem a parlar perquè estem fent una sèrie d'entrevistes a totes les germandats per a conèixer un poc les vostres particularitats. Així és que en un dia d'estos tornem a veure'ns per a parlar de la germandat. Allí estarem i sobretot, per tant, una altra de les novetats, perquè està a punt d'eixir del forn ja el llibre de la 7 LSTD, no? Los 7 Dolores. Sí. Un llibre que enguany jo crec que no va deixar... va ser prou sorpresiu, no? En el sentit de que van a veure un extens treball que hem pogut fer durant tot aquest any, un any que ha sigut de bojos, no? Perquè varen començar en vacances d'estiu preparant el llibre de les últimes mirades i després varen enganxar amb l'edició del número 10 de la capçalera LSTD. Per tant, enguany és una revista especial per a tots nosaltres. Un no parar. En parlarem en la xerraeta tranquil·la. Gràcies, gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final des del local Museu de la Dolorosa. Ja veuen, és el patrimoni que té la Real Il·lustre Germandat a Nostra Senyora de los Dolores de Gandia. Des d'ací ens acomiadem demà més en este temps de magazine.